veure un moment tan emocionant com l'encesa de llums de la nostra ciutat, avui tenim amb nosaltres un personatge molt especial que un any més ha tornat per passar el Nadal a Sabadell. Ens ha robat el cor i ja s'ha convertit en un sabadellenc il·lustre. Senyores, senyors, nens, nenes, gossos, gats, rebem amb un fort aplaudiment a l'únic, inimitable, el nostre Llaminer! Mare meva! Ui, però quina gentada! Què tal, com esteu? Mare meva, però si heu vingut tots, Ha vingut tothom, mira, ha vingut l'Eric, mira, ha vingut la Núria, la Laura, el Sergi, la Cristina, el Marc, escolta, ha vingut tothom, Ui, la tieta Carme també ha vingut, tieta Carme, què tal, com estàs? Així me n'alegro. Escolta una coseta, ells han cantat molt bé, però jo estic segur que vosaltres també sabeu cantar molt bé, no? Que us agrada cantar? Què sabeu cantar? Ui, però jo no sé si la cançó us la sabreu, És la cançó del Llaminer. Algú se la sap? Ui, no m'enganyeu, Segur la sabeu? Doncs vinga, va, anem-ho a veure, va. Que toqueu per mi, sisplau. Oh, vinga, va. Som-hi! I a veure, què te'n faig, a veure com fan. Ei, molt bé, sí senyor. Mira aquests diners que els tinc. Llaminer, ja ha arribat el Llaminer, amb bastó de carafem i un barret de sucre, un vestit de colors, ple de dolços i bombons, les sabates i els mitjons, plens de racassons. Sempre pot somriure, jo estic un ullet, el meu calendari, sempre estic aficionats. Soc molt dolç i ensucrat i una mica entremaliat, però jo sempre estic a punt per muntar un sarau. I a veure què te'n faig, a veure com fan. Ei, molt bé, sí senyor, i com diu? Llaminer, ja ha arribat el Llaminer, sóc aquí ben instal·lat al meu calendari. Jo ja el tinc tot muntat, 24 finestrals, una història diferent, tots els dies de temps. Amb la ballarina i el seu soldadet, però també hi ha una bada i un senyor. Sí senyor, l'alegria de Nadal. A veure, ben fort. Soc el Llaminer. Supa! Escolta, no sabeu les ganes que tenia de venir, Em feia tanta il·lusió tornar-vos a veure. Bueno, i escolta, que aquest any porto novetats, Sí. He canviat una miqueta el meu calendari i també he fet reformes a la meva caseta. Sí, l'he fet una miqueta més gran perquè podeu fer-vos més fotos així, tan xatxis i pirulis com les que us feu. Però bueno, escolta, jo no em vull enrotllar gaire, perquè m'imagino que tots heu vingut a encendre les llums de Nadal, no? Que m'ajudareu? Oh, bueno, però això no puc fer-ho jo tot sol, Així que ara demano, sisplau, que pugin les autoritats de la ciutat. Ja podeu pujar. Marta! Ja pots pujar. Vinga, cap amunt, a veure tothom. Els tinc molt ben ensenyadets, ja ho veureu. Fort aplaudiment pels cantants, també, que se'n van. Ho heu fet molt bé, Veu en directe, Això era el playback, Oh, Marta, però que ben acompanyada que vens. Escolta, mira, a veure, vens amb l'Eric? Vull dir bé? I la Judit? No! Quin desastre de memòria de peix, com et dius? Aina! Escolta, ells són els representants del Consell d'Infants de la ciutat que també ens ajudaran a encendre les llums. Però espera, perquè per encendre les llums, Marta, necessito el pulsador, saps? Espera, vaig a buscar-lo. Mira, està per aquí el pulsador. Mira, deixaré el bastonet aquí. Ai, mare meva, com pesa això? Mira, que posem el pulsador. Xupeu plano aquí, no us preocupeu. Veniu cap aquí. Bueno, però escolta, això ho encendrem tots juntets, Sabeu com ho farem? Oh, molt fàcil. Ara necessito que totes i tots aixequeu els braços. Ben amunt. Ai, pobra. Em sap greu per aquella senyora d'allà. Es veu que el del costat no s'ha dutxat avui. Bueno, no passa res, que això serà ràpid, no es preocupi. A veure, braços amunt, tots. I ara hem d'anar cap a un cantó i cap a l'altre. A veure. A veure com ho feu vosaltres.
Escolta, molt bé, Però em sap greu dir-vos que això no servia per res. No, això només era per escalfar, perquè ara el que sí que és el moment d'encendre les llums. I ho farem apretant ben el pulsador amb la vostra ajuda, perquè vosaltres sereu els encarregats de fer el compte enrere, sí? Que sabeu comptar de 0 a... no, de 10 a 0? Sí? És fàcil, no? Tots els feu, no? Sí? Doncs comptarem tots, de 10 a 0. Ben fort. I quan arribem al número 0, fuà! Hem de fer així amb les mans i enviar tota la nostra màgia, tota la nostra il·lusió i totes les ganes de Nadal aquí al pulsador. Sí? Esteu preparats? Sobretot no correu amb el compte enrere que ens coneixem, Clar, us emocioneu, arribem al 0 i el comptador encara no ha acabat, A poc, que no hi ha pressa. Ui, espera, perquè el comptador sortirà per aquí al darrere per la pantalla, ja us ho dic. Però bueno, l'ha posat molt alta, que així no la tapeu. A veure que surt el comptador. Oh, quina foto més maca m'han tret, Surt estupendo, Bueno, vinga, va, ara sí, oi, vinga. Tothom preparat, sabeu el que heu de fer, Sí, comptarem de 10 a 0 i a la que arribem al 0 fem uah! Sí, i passem tota la nostra màgia cap al marcador. Sí? Esteu preparats? Braços preparats? De 10 a 0, De 100 a 0 no, que ja veig algú que... No, de 10 a 0. Sí, que farem via, ja ho veureu. Bueno, esteu preparats per tirar? Esteu preparats? Sembleu paparazzis, mare meva, amb el mòbil. Que sou influencers, vosaltres. Oh. Bueno, vinga, per aquí baix, tothom preparat? Els que esteu allà a l'arbre també esteu preparats? Mare meva, però si hi ha gent fins a la Fira de Santa Llúcia. Bueno, m'estaran veient perquè hi ha una pantalla allà en directe. Retransmet en directe, això, Bueno, vinga, va, Que el compte enrere estarà a punt de començar, suposo. Si no patiu, que jo tinc xerrameca, No us preocupeu per això. Vinga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Sí, senyor! Superbé, un bon aplaudiment per tots vosaltres, ho heu fet genial! Què hem sortit, fa? Oh, mira, que aquest sóc jo, que acaba de sortir. Ui, aquest també sóc jo. Mare meva, quina nota t'arreu, Super! Escolta, que ho heu fet genial, I tot això no hauria estat possible sense la vostra ajuda, que ho heu fet superbé! Així que fort aplaudiment per tots vosaltres! I escolta, no marxeu gaire lluny, perquè la festa continua i jo us espero a totes i a tots a partir d'aquest diumenge 1 de desembre a 2:45 de la tarda amb moltes noves històries al calendari de fet. Que s'ho esteu passant bé? Doncs espera que encara queden moltes més cançons, així que, sisplau, fort aplaudiment per la nostra magnífica... Veniu, cantants, veniu! Clar, podeu pujar, Ara canviaré a vosaltres pels cantants, us sembla bé? Sí? Ho heu fet molt bé, aquí dalt.